Benvinguts una setmana més a la Conversa Televisió del Berguedà. Com sempre, apropant-vos les persones que, igual que vosaltres, conformen aquest dia a dia a casa nostra, a la comarca del Berguedà. A cada comarca, a cada poble, a cada barri, hi ha persones que dediquen i han dedicat bona part de la seva vida a fomentar el teixit associatiu, sobretot en la vessant cultural. Una persona d'aquestes, que malauradament són poques, però una d'elles avui ens acompanya, és la vienès Josep Graus i Parera. Pep Graus, se'm fa estrany dir-te Josep Graus. El Pep Graus, que avui ens fa costat aquí a la conversa. Des de fa molts anys ha estat vinculat a entitats, ajuntaments i iniciatives ciutadanes de casa nostra. Pep Graus, benvingut. Gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Un plaer que ens acompanyis. Si em permets, et diré de tu. Molt bé, sí, per mi. Em trobaria estrany que no m'ho digui. Pep, d'on ve aquesta implicació, diguem, aquesta força de voluntat i de servei envers els altres, aquest voler col·laborar, voler posar el granet de sorra, diguem, perquè tot tiri endavant? No sé, jo m'imagino que això es deu portar a dintre, perquè jo ja de petit me'n recordo que venien uns estiuejants d'Igualada a la Torre del Piquer i pujàvem a dalt i fèiem teatre i fèiem la nostra festa major allà davant de casa i ho devíem portar a dintre. I després es va acabar de, jo suposo, de ficar a dintre quan l'any 75-76 vam començar a lluitar per sortir del franquisme i sobretot l'any 78 que havia en reuníem i el 70, a partir del 76 en amunt fèiem reunions i venien a casa meva gent, entre d'altres el Benigne i Pep Rafart, el Ramon Xandri, el Ramon Gavarró, érem la Dolors Pons, me'n recordo, érem tot un pilot de gent que venien a casa i bueno, teníem ganes de fer coses, no les podíem fer, me'n recordo que ens van amenaçar perquè ens van dir, escolta, sou més de 5 a casa teva i com ho sàpiga la Guàrdia Civil rebreu. Ara això em fa riure, però aquell temps preocupava i arran d'això van venir les eleccions democràtiques i llavors allà al poble, me'n recordo que ens vam reunir tots a veure qui sortiria a l'Ajuntament pel jovent, que hi havia present el Ramon Pagerols, el que ara també està movent-se amb tot això ara, el Mobles, era un dels que també hi era, i bueno, i d'altra gent, i llavors em va dir, ah, això el Pep, i aquell dia em vaig ficar a l'Ajuntament l'any 79, i bueno, a partir d'allà vam començar a fer coses pel poble i per tothom, i és que pràcticament ja no hem parat més. Allà va ser, podríem dir, una mica els inicis de la teva immersió en la política, però clar, aquella època, diguem que de política se'n feia poca. Sí, no, la política, els que en diuen política, que els pobles és fer coses pel poble. Ara és molt diferent d'abans, estic d'acord, però perquè llavors tothom feia coses, però ja aquell temps me'n recordo que ja llavors hi havia molta fama amb les motos i quan vam fer la festa major i ho vam voler fer tot gratis i que hi hagués molta activitat al poble, els que ja feien aquella activitat de les motos, diuen, escolta'm tu, però nosaltres ja fa temps que fer això i ara ens ho preneu. Vol dir que sí, que no era política, perquè això als pobles no és política, però vulguis o no entres en un món de fer coses, d'engrescar la gent, de fer, que acaba sent política, perquè sempre darrere hi ha algú que bueno, se'n beneficia, perquè després vindran a nosaltres eleccions, i hòstia, aquest fa això, aquest fa allò altre, però... Però era un mes treballar pel poble. Era treballar molt. No tant rumiar... Sí, jo em penso que hem passat de treballar pel poble el que el poble vol, a rumiar què farem perquè el poble estigui content. Una mica aquesta era la diferència que hi ha ara d'abans amb ara. Diguem que hi havia moltes mancances bàsiques, sobretot qüestions culturals, qüestions del dia a dia, que ara potser aquesta base ja no hi és. No, clar, la gent, clar, pensa que t'he dit que més de 5 no es podien reunir, quan vam poder començar a fer corals, a fer teatre, a fer coses on la gent ens trobàvem amb una cosa en concret, però que realment el que feies és passar-t'ho bé, enraonar, xerrar, doncs clar, la gent, això es van començar a obrir, es van començar a engrescar, i d'aquí ve que ja passéssim a tenir, me'n recordo, que no hi havia pràcticament cap entitat viva a tenir-ne 18 en pocs anys, vull dir
més que res va ser fer el que la gent tenia ganes de fer i no gosava. Dic, escolta tu, jo aniria a fer, però clar, ha d'anar algú davant. Va, doncs mira, vam estar de vorens de sort a l'Ajuntament i vam poder fer això. Concretament, doncs, aquesta segurament és la clau, perquè Avià, diguem, amb la població que té, tingui tantes entitats, i precisament tingui tantes entitats, però que van bé, que aconsegueixen, doncs, aconsegueixen portar molta gent al poble, que aconsegueixen realitzar, doncs, proves i activitats que potser correspondrien, diguem, a poblacions o ciutats més grans, no? Sí, sí, jo penso que hem estat de sort, sempre hem trobat una gent a cada entitat que valen molt, s'ha sortit de baix, no de dalt cap baix. Una de les avantatges que sempre ha tingut Avià, perquè m'ho han demanat moltes vegades, quina diferència hi ha, per què Avià tantes coses? Per exemple, ja el diumenge fan ball a l'Ateneu i ball al local a Vianès i a Berga proves de fer ball i no hi ve ningú i tot això. No és només això, però un exemple molt clar i que tinc ganes d'explicar perquè no ho he dit mai públicament és que jo, a vegades quan em diuen la gran diferència d'Avià amb d'altres pobles, no amb tots, perquè hi ha de tot arreu, és que Avià quasi bé sempre hem tingut un alcalde empresari. Jo ara això em puc tirar a terra a sobre perquè algú pot... Mira, quan l'alcalde és un funcionari, és un treballador que està acostumat a fer 8 hores i prou, pot ser enginyer, metge, tot el que tu vulguis. Si ell, quan es lleva al dematí, té la vida solucionada, li costa molt més, davant d'un problema del poble, solucionar del poble. Si un empresari, quan es lleva al dematí, no sap com què haurà de fer aquell dia per tirar endavant, quan està al capdavant d'un municipi, totes aquestes coses li semblen fàcils. Amb això no vull criticar ningú ni res, però sí que a vegades les coses és així. Ara, quan hem passat èpoques molt difícils i fins i tot, doncs, ho podem dir clarament, ens hem arruïnat per culpa de mil coses, tornes a viure, tornes a voltar i la gent et diu, hòstia, tu, Estats Units, tu ara fores... Clar, per què? Perquè has passat unes coses que no ha passat ningú. Un empresari això ho ha passat tot. Els primers anys amb la democràcia va guanyar el Xavier Sistachs, jo no era de la seva llista, però aquell home, que era tot un empresari, va agafar el poble com una empresa i va dir, escolti'm, vostè què vol fer l'Ajuntament? Doncs ja està, perquè ell sap que sap aprofitar la gent que té ganes de treballar. Vale. Més tard va venir el Ricard, i vam estar 16 anys junts, o 15, no sé, a l'Ajuntament. Era un pagès, un home, però que iniciativa, que estava modernitzant també el que era la pagesia en aquell moment, i havia anat a estudiar per... Però també al dematí, quan es llevava, havia de pensar què llaurava, què sembrava i quines vaques, és a dir, era empresari. Va venir un Minoves, un altre home que també va passar per més facetes. Hem tingut diferents personatges. I això, jo dic perquè ara parlo d'Avià. Clar, de vora ens amb d'altres pobles, i no vull fer comparacions, doncs moltes vegades hi ha hagut gent al capdavant que poden haver sigut personatges molt bons i que són molt llestos i que tot el que tu vulguis, però el dia a dia, el tirar endavant les coses difícils és diferent. I el tarannà del poble, això, la gent ho nota. Falta una mica aquest sentit d'emprenedoria, no? De dir, sí, m'he d'espavilar per arribar, diguem, a les 8 o a les 9 del vespre i dir, avui he fet el jornal, clar, no el tinc fet quan em Sí, perquè això saps què fa? Que a més, quan et ve la gent, o quan ve una entitat a reclamar-te coses, tu ja els reps amb una antena oberta de dir, aviam, aquest què vol? Que ara vol fer això perquè ell vol continuar sent president, o no, perquè aquest o aquesta està plantejant és que, escolta'm, això és bo pel poble, és receptiu d'una altra mena de manera, segur, Ara, actualment, segurament hi ha més nervis i menys diners a la política, tot i que en aquella època tampoc n'hi havia, Però sí que hi havia un component molt important que era il·lusió. No sé si el Josep Graus o el Pep Graus algun dia s'ha tornat a plantejar entrar en política o no. Plantejar-m'ho jo personalment, plantejar-m'ho els altres moltes vegades, com et pots imaginar. No me n'he sabut aprofitar mai d'haver estat a la política, vull dir, jo ho havia d'haver fet segurament. Tu saps molt bé que, com que no he estat mai afiliat a cap partit, mentre Convergència sempre va tenir aquí una majoria, que ara mateix m'he acabat de trobar amb el Jordi Camps, que és un dels que precisament va provar d'activar-me moltes vegades per Convergència perquè m'hi apuntés. Hi ha un altre polític, que ara és un dels que tenim a la comarca que mana més, que va provar d'apuntar-me amb un altre seu partit també.
Però jo, en el fons, era el socialista de la comarca, perquè com que els socialistes no guanyaven, com que nosaltres érem independents i el ser independent volia dir que no eres dels que guanyaven, com que una vegada vam pactar amb qui va fer falta perquè... Els pactes ja marcaven... Marcaven, i et deien... Diguem, et penjaven l'etiqueta. Sí, però jo sempre, i ho he dit sempre, sempre he sigut dels que han guanyat i he ajudat els que han perdut perquè un dia poden guanyar. I ho dic amb aquella sinceritat que em surt de dintre, perquè vol dir que sempre he ajudat qui ha hagut a davant. Jo me'n recordo quan vam tenir molt bona relació amb el Josep Benet, que era el capdavant dels comunistes, i això va fer que fins i tot el Prieto, president de la Diputació, que era comunista, ens entenguéssim i ens portés herba allà al camp de futbol abans d'ara, la primera natural, i que a mi m'ajudessin en moltes coses quan parlàvem d'esports i tot això. I eren comunistes, i aquí a la comarca no n'hi havia pràcticament i ningú els volia. Tenia el Josep Vázquez Avià, que era l'únic... I aquella gent m'ajudaven. Des d'aquells comunistes de llavors, a ara, que m'ha ajudat a carar les del PP i que, com aquell que diu, semblava que m'havia de sentir culpable perquè el PP em donava diners per carar-lo, perquè algú m'ho deia, escolta, no, és que el Pep és el mateix de sempre, i que, escolta'm, a mi els diners, si són per la comarca o per algun bé, que vinguin d'allà on vinguin. I això, la societat nostra aquí, encara no ho acaba d'entendre. Costa de saber que l'objectiu no és fer política, sinó és millorar la comarca. I servir-te dels polítics, que sap greu dir-ho, perquè després ells diran, hòstia, Pep, que ho dius molt clar, no, servir-te dels polítics, que per això hi són, perquè ells, dintre la seva influència, et puguin ajudar a ajudar la comarca. Escolta'm, sap greu dir-ho, però si els comunistes un moment sent minoria ens ajudaven, si el PP ara sent minoria aquí al Berguedà ens ajuden, hòstia, potser els que tenen majoria que s'ho facin mirar, dic jo, perquè, però bé, no, tot això no... Ens aniríem ficant en política, per mi, i és que sense voler hi va sempre, i és molt complicat. T'he de dir que a tots els partits hi ha gent molt maca i a tots els partits hi ha gent molt tremenda. I llavors, doncs, bueno, s'ha de saber... Hi ha una mica de tot a tot arreu. Hi ha de tot a tot arreu. Abans ho apuntava, Josep, vas treballar, i treballes en el món immobiliari de promotor, vas topar de ple amb la crisi del sector. Què ens ha ensenyat, diguem, aquesta crisi? Home, aquesta crisi ens ha ensenyat moltes coses, moltes, moltes. Jo, entre d'altres, t'explicaré perquè... Clar, això de topar com hem topat, hi ha molta gent no acaba d'entendre. Hem sigut molts els que ens hem trobat que de tenir molt, de cop i volta et van dir, escolta'm, el que tens val la meitat, i la meitat ja no era teu. Ho entens? I ara demanat. I els que hi tenen la meitat no perdonen. I de la meitat, del que hi havia, tu tenies la meitat si ho haguessis vengut. Com que no s'ha vengut, automàticament hem passat a que se'ns queden tot el que teníem i encara quedem endeutats. Aquí, els bancs, jo per mi tenen la culpa de tot el que ha passat, però esclar, és tan gran la culpa i els bancs, i ara van buscant culpables, però la crisi el que ens ha ensenyat és que moltes vegades ja ets gran quan ho aprens, és que no, és a dir, que el dia a dia l'has de saber treballar pensant sempre que el que fas ho pots aguantar. Vull dir, a nosaltres ens vam equivocar perquè, jo dic nosaltres, en aquest cas ho he de parlar de mi perquè cadascú parlaria del seu, perquè vam fer més del que podíem, això tothom ho diu, però no és que ho féssim perquè jo em llevava al dematí i pensava ara faré molt més, no, és que tu acabaves de fer una cosa i deies, bueno, tu escolta'm, no m'ho pensava, anant molt bé, n'he guanyat 10. I ara què diu fàcil? Escolta, Pep, et haguessis quedat els 10 i haguessis plegat. Però és que no podia. Aquests 10 me'ls havia de donar una entitat bancària que en lloc de donar-me'n 10, me'n deixava 10 més per fer-ne 20. I anar fent, fins que un dia et van dir, Pep, ara no et deixem res, ara t'ho prenem tot i ara tu quedes endeutat. Això ha fet que, per desgràcia, n'hi ha que no ho poden ni explicar. Hi ha qui fins i tot hi ha deixat la vida, hi ha qui ha deixat la salut, hi ha qui encara ara té unes depressions enormes. Hi ha qui les hem passat molt punyeteres, perquè aquí em havia de dir a mi que de cop i volta havia d'agafar un hotel per viure, i és així, podia haver agafat qualsevol altra cosa, va anar com va anar, vam agafar un hotel per viure, però per viure i per sobreviure, perquè jo penso que després de la salut el més greu és deure diners, i quan tu deus diners, que és el que t'ha ensenyat la crisi,
comences a conèixer la gent de veritat. Hi ha qui, tot i que li deus diners, encara te'n deixa perquè puguis anar aguantant. Hi ha qui et diu, escolta'm, quan vagi més bé ja ho trobarem. I hi ha qui et persegueix, et busca i et demana cada dia on tens els cèntims, perquè no entenen que no els tinguis. Això és molt complicat i això és molt difícil d'entendre, perquè tu et poses a la banda dels que li deus cèntims i lògicament ho han de veure d'una altra manera. El que sí que puc dir és que la crisi t'ensenya, però que a la vida no... tot té una solució, tot s'ha d'anar arreglant, que parlant tot s'arregla, que vas negociant ara ja, per exemple, amb els bancs, que són els deutes més grossos, i clar, aquests són els que no et deixen moure, ni pots... Si jo tinc, perquè algú entengui, jo tinc 1.000 euros i te'ls dec amb tu, per mi difícilment te'ls podré donar si el banc veu que els tinc perquè me'ls prendrà, vale? I dirà primer jo. Va. Però un cop vas arreglant això, pots anar tapant, pots anar arreglant, començant pels més petits, quan hagi solucionat tot el dels bancs suposo que serà més fàcil, i llavors intentar, i això també ho entendràs, anar arreglant el que pots pagar amb material que no és amb diners perquè és el que no tens, aquest s'ha arreglat aviat, el que diu, no, escolta, jo el que em devies amb això, mirar de, si pots pagar el que ha treballat més que els que t'ha deixat uns diners, perquè també et puc dir ben clar que de diners no els vam anar a demanar a ningú, són que la gent apostava per tu. I llavors, doncs, la crisi sobretot ens ha ensenyat a treballar completament diferent, en lloc de dir, jo treballo i no saps ben bé per què, doncs perquè guanyes diners i no saps ni què em faràs, que en el fons no els he tingut mai, els diners sempre els ha tingut al banc, quan et diuen no els tens, Pep, ara has de treballar, però per tornar-los amb aquesta gent que van jugar amb tu. És completament diferent. I llavors t'ha ensenyat molt a conèixer les persones. Esclar, hi ha qui fins i tot el primer dia va dir, Pep, que no m'ho podràs tornar, no hi pateixis. Clar, aquest, si tothom vés com aquest, jo ho tindria molt fàcil. Ja et dic, no tothom ho faria. I després, una altra cosa que suposo ens ha ensenyat és que a la vida les persones, segons amb quina circumstància les coneix, canvien com de la nit al dia. Jo ara ja et puc dir per mi que... s'ho té per baix, hi ha algú que, com aquell que diu, perquè amb això havíem parlat amb un polític ara també, algú que ja et xafava i deia, escolta'm, el Pep es pensava qui sap què era i avui ja està, mort, arruïnat, i et diuen mal i et acaben de xafar, jo ja ho veia venir. A cara diuen, hòstia, tu, que aquest se'n sortirà, eh? A la queixa, que és una mica al cap. A la queixa, i et tornen a venir a llepar, a raspallar i tornar a dir, escolta, Pep, és a dir, els veus, coneixes a la gent. Coneixes a la gent. Doncs és qüestió de tirar endavant, que és una cosa que el Pep Graus ha sabut fer i fa dia a dia. Parlem també d'altres de les teves passions. Tu has estat col·laborador de Televisió del Berguedà, també has estat a la ràdio. La ràdio ha estat una de les teves grans passions. Què recordes sobretot d'aquella ràdio, diguem, més esportiva, perquè ja estaves vinculat des de la vessant esportiva? Sí, home, de la ràdio, per mi, ho hem de recordar conjuntament. Tinc anècdotes molt bones, i sobretot amb tu, ja ho saps. Jo, una de les coses que sempre quan parlem de la ràdio és quan a Sant Salvador, el Fermí allà a la cantonada... Jo radiava de casa del pobre Paco Blas, si te'n recordes, el sigui ell, la filla... I, sí, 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 sí. Ai, el fill, i els fills, i tota la família. Però en aquell... El futbol es veia de tan lluny que quasi bé per la tele l'hauríem vist millor, però radiàvem de casa. I perquè entrés l'antena a Berga, doncs el Fermí estava allà a la cantonada del camp de futbol aguantant l'antena i de cop i volta jo es va escaure que no sé què vaig mirar, vaig veure com l'antena baixava el Fermí darrere i es tallava la connexió. Ja no vaig tenir ni temps de dir a la gent, un moment que ha caigut el Fermí, que ens aixecarem. D'anècdotes d'aquestes, bon, no sé si érem tu o amb qui, però per exemple el camp de... a Bordils, que havíem de portar un rull poder d'un quilòmetre de cable per travessar una riera, un camp i no sé què més per arribar al telèfon més a prop. A Roda de Ter, que vam anar a radiar a casa, vam anar a enxufar el telèfon a casa del president i mentre l'enxufàvem va tocar el telèfon i era la dona del president i ens hi vam posar sense pensar que aquella dona s'espantaria. Qui hi ha a casa meva? Qui són vostès? No ho sé, a Lleida, allà al pavelló, que vam haver de rascar el fil de darrere el telèfon públic i posar que estava espatllat, que la gent no truqués per empalmar.
Anècdotes d'aquestes de lo difícil que era. Ara que fàcil és, i ara fins i tot amb el mòbil ho pots fer. Recordem que no hi havia ni mòbils ni ordinadors a aquella època. Exacte, i llavors, en quant a coses de la ràdio, jo el que me'n recordo molt és quan és la promoció de l'handbol Berga segona divisió a Llavaneres, 3 dies allà, viure amb els jugadors, guanyar a l'últim minut amb aquella emoció i omplir la plaça de Sant Pere i pujar a dalt, quan a mi em van dir, Pep, que la plaça de Sant Pere només s'omple per la Patum. Ara s'ha omplert per d'altres coses, però fins llavors no s'havia omplert per res. Vam omplir la plaça, van sortir els jugadors al balcó, vam aconseguir que d'aquella feta fessin un pavelló nou i se'ns en va anar a Balomar un tros avall. Però bé, em diu, va tornar a pujar i tenim un pavelló nou. I... són anècdotes, jo a la ràdio m'ho passava molt bé. És diferent de la tele. La tele ara mateix estem aquí i jo ara em trobo molt bé, ni penso que estigui a la tele, però això costa. Costa, eh? Vull dir, estàs pendent de si una càmera, que si l'altra, que si aquest senyor d'allà darrere diu que et mous massa, tot això. A la tele, ja ho saps tu, que a vegades ballàvem, cantàvem, rèiem, i era una altra. La ràdio, és a dir, jo tornar a fer ràdio no em costaria gaire si pogués fer alguna cosa que em vingués de gust. La tele, tot i que, ja dic, m'hi trobo molt bé, hòstia, no, és més per... A la gent de ràdio sempre els hi tiba una mica més la sí, ràdio. La tele ho trobo més com a cinema, talla, corten, tornem. L'improvisació no val tant. No, però aquí no tallem, ja ho veus. No, ara aquí em trobo molt bé, estic molt bé. La veritat és que el Pep ha estat vinculat, com dèiem, aquí a la televisió i a la ràdio durant molts anys i sempre amb la vessant esportiva. L'esport, podríem dir, és la teva gran passió. Ja des de fa molts anys vas estar al Consell Comarcal de l'Esport, has estat donant suport a l'esport de la mainada, sobretot procurant... Torno a ser el secretari del Consell Esportiu, eh? Molt bé. Així ens és tornar una mica allà on... Sí, bueno, d'arreu. I a la federació, que ara sóc delegat. I ara el delegat de la Federació Catalana de Futbol. Sóc el delegat de la federació i havia estat a la federació fa molts anys, quan hi havia el Pablo, hi havia l'Osorno i el Pablo Porta. Parlo de que jo era molt jove i vaig marxar força pipat, perquè allò era tot una cova de lladres i no... I ara quan l'Andreu em va venir a buscar i em va tornar a demanar per ser i vaig pensar que què hi has d'anar a fer ara, doncs m'hi torno a estar implicat, m'hi torno a veure que serveix, que algú hi ha de ser, que serveix per alguna cosa i que quan al capdavant hi ha un que té ganes de canviar les coses i fer que les coses funcionin i et venen a buscar, més ara, perquè diuen, escolta tu, perquè em sembla que aquí al Berguedà més o menys va anar, també ho m'han acabat d'explicar, però em sembla que va demanar a molts clubs una persona que pogués fer aquesta feina i que tots li van dir, mira, el Pep és un torrenassos, però no pateixis que això t'ho farà. I em sembla que això van coincidir força tots. Bones. Jo ara puc dir que gràcies a Déu tinc tots els clubs força contents, que això costa molt, vull dir, perquè tothom té els seus problemes, tu representes els clubs, allà a la federació tenen uns 1.500 clubs, tenim ara, amb no sé quantes mil fitxes, i per exemple en aquests moments a la pàgina, la nostra pàgina, hi estan entrant 300.000 visites. És una bestiesa, i em sembla que la federació hi ha, no sé, no vull dir cap bestiesa, però molts treballadors, molts, és una gran maquinària, i s'ha netejat, s'ha intentat netejar, s'ha fet, s'està intentant arreglar, i bueno, això porta problemes, però algú ha de fer-ho, que aquest any mateix hem tingut molts, s'ha ficat tot a l'ordinador, s'ha fet la pàgina, cada jugador... Un pilot de coses... S'ha informatitzat tot el sistema... I que cada jugador tindrà la seva... És a dir, té la seva pàgina, pot consultar... a més, el més important, que té el seu seguro, la seva assegurança, i que si es fa un mal, mal es pot arreglar. Però malgrat tot, jo sé que hi ha gent que tenen problemes i que el dia a dia s'ha d'anar arreglant. Però sí, per què m'he vinculat tant a l'esport? És que jo, no ho sé, això ja va venir, perquè allà havia... Jo me'n recordo quan anàvem a col·legi de Navàs, corria, em van fitxar el Porreig de juvenil ja aquell temps, i jo jugava a futbol allà a Porreig, arribava a Vià, hosti Pep, va, que anàvem a jugar a futbol al Reguer, no teníem camp, hem de fer un camp, vam lluitar per fer el camp, per fer l'equip de futbol, per buscar un president, i no és que m'hi fiqui, és que m'hi van ficar, vull dir, i no, des, que pràcticament he estat sempre lluitant. Tenim molts equips a la comarca, l'Avià és l'equip que està situat en una categoria més important pel que fa a futbol. Com el veus una mica, doncs, el dia a dia esportiu i sobretot, diguem, per la teva vessant de delegat de la Federació Catalana de Futbol? Mira, jo per la Federació Catalana de Futbol
ho veig bé, lògicament veig coses rares, jo penso que vist des de lluny no és natural que l'Avià estigui a primera catalana i el Berga quarta, però quan estàs a dintre i ho vius, de bon s'entén, vull dir que perquè cada cosa va com va, no... El Berga té l'equip a quarta catalana, però té un planter de nanos i un futbol base que el treballa molt bé i que la gent està molt bé. En quant al futbol base el tenim ara, jo penso que ve tot arreu, perquè pràcticament els nens que es volen federar poden jugar tots. En quant al que no m'acaba de convèncer i m'agradaria arreglar, doncs que, per exemple, hem d'acabar de solucionar... Ja, perquè m'entenguis, jo com a representant de la Federació Catalana de Futbol no he de menester més fitxes ni més nanos, vull que m'entengui tothom. Jo el que voldria és que juguessin tots els nens. I jo penso que s'hauria fet des dels col·legis. I llavors, quan hi ha un de molt bo i no sé què, i el volen federar, federal. Però jo ja no faria competició, almenys fins que fossin juvenils. Faria practicar l'esport, ensenyar-li tot. Ara hem aconseguit des de la Federació que tothom tingui el curs de monitor o el curs d'entrenador a primer nivell, per educar les banquetes. Hauríem d'acabar d'educar els pares, que això és el que més ens costarà, perquè l'educació sí, aquesta ja no... Això és el més difícil. És el més difícil. Però si aconseguim que el nano estigui mentalitzat, que les banquetes estiguin mentalitzades, que hi hagi certa educació, que els nanos amb això del joc net se saludin a començar el partit i a l'acabar, que la gent jugui per disfrutar, i que els pares mirin, mirem d'aguantar-los com puguin, perquè el que no pot ser és que jo vas en un camp de futbol que l'entrenador li diu, nen, obre-te l'extrem, i el pare diu, què fas aquí a la vora que no te'n passen cap, ves-les buscar al mig. No pot ser, i això sí que ho hem de mirar, i no em toquen a mi, però vull dir que sí que els comporten fer-ho, però jo el que voldria més és que poguessin jugar tothom. Ara estem intentant de que puguem fer més equips de noies, perquè, bé, són petites, es juguen amb els nens, però un any juguen, l'altre any ja les deixen a la banqueta i acaben que hi ha tres nenes pobretes que juguen 5 minuts cada una. Hem de fer més equips de nenes que puguin jugar més nenes, estic d'acord. Però hauríem de potenciar l'esport des de baix, des del Consell Esportiu, des dels col·legis, les associacions de pares, de dir, escolta'm, tu, va, ja ho sé que el meu nen poder serà un Messi, però ja ho serà. No tanta competició, però més afició. Esperem-se, de moment que jugui. Si tant sobresurt, després ja ho farem. Perquè, escolta tu, del col·legi a federal amb un equip, i de federal amb un equip a portar la Manresa, perquè ens sembla que arribarà abans a Barcelona, i si ens ho pot agafar a Barcelona, Barcelona... Que ja hi ha algú que ho ha de fer, ja estic d'acord, però és que... Després també hi ha moltes desil·lusions. Desil·lusions per part dels nanos, per part de tots. Jo penso que el que hauríem de fer és que, sobretot, els nens facin esport i que disfrutin. I no vulguer-los fer jugar tots a futbol, perquè hi ha nano que ho fan, que juga a futbol, perquè com que els seus amics juguen a futbol, i aquell nano que no ho veus, veus que no voldrà mai res jugant a futbol. En canvi, potser amb vol, o bàsquet, o a futbol sala, doncs estaria feliç. Tot això, llavors jo no sé com, perquè jo tampoc no tinc gaire temps, la veritat que diu, tot el que jo ara jo dic és molt maco, però no, jo faria molt més, però no puc, perquè algú hauria de fer més, però jo penso que hauríem de fer això. Llavors, hauríem de tornar a les setmanes blanques i a l'esquí i a aquests esports que perquè els rasos no van, jo no vull pas fer com tothom, si els rasos no van, però va a la Molina i va d'altres coses, i hauríem de tornar a agafar l'associació de pares i dir, va, nois, escolta, sentem-nos, volem el Sèquia de Porreig, el Club Esquí Berguedà, que ja parlarem, si tan necessari és anar a França com van, us podrien quedar més a prop. Escolta, agafem nanos, no volem anar a fer campions d'esquí, volem que el nen sàpiga esquiar i que es passi una setmana bé esquiant i que quan torni poder s'agafarà els estudis amb més ganes i poder deixarà de jugar a futbol que jugava amb mala gana i anirà els diumenges a esquiar amb el pare. És que, no ho sé, però t'ho dic perquè això ho dic des de la meva vessant, que de delegat de la Federació Catalana de Futbol ningú es pensi que jo vinc per agafar futbolistes i fer molts futbolistes, perquè ja ho he explicat mil vegades i encara hi ha algú que diu, oh, tu només penseu en el futbol. No, jo no penso en el futbol. Jo penso que qui li agradi jugar a bàsquet ha de poder jugar a bàsquet o de futbol a futbol, i que ens faria falta una pista d'atletisme aquí al Berguedà. Sí, però hem guanyat molt. No tenim la pista d'atletisme, però tenim el Club Esquí Berguedà, tenim el Club Atlètic de Berguedà, ara ha sortit el JAP, la jove que s'han tornat a fer, hi ha els runners, els mountain runners, que tenen un pilot de nanos, hi ha tanta gent ara que poder el que menys hem de patir ara és pel tema d'atletisme i de córrer, perquè ja la gent ho porta. Home, si tinguessin un lloc que poguessin anar a entrenar com en lloc d'un pavelló fos una pista, suposo que tothom estaria content. Però clar, per exemple, els mountain runners ja necessiten més muntanya. Clar, més muntanya. Però, és clar, és que tu m'has fet una pregunta, tenia que contestar quatre. Jo ja veig tot el que s'hauria de fer. Altra cosa és que, per molt que jo vegi, i secretari del Consell Esportiu,
lluitem i fem el que podem, però que difícil és organitzar tornejos si no tens nanos. I per què no hi ha nanos? Perquè la gran majoria es federen i se'n van. Doncs escolta, potser hauríem de mirar de reunir-se. Jo dic l'associació de pares perquè poder, quan els nens són petits és el que més veu i vot i té. I escolta'm, aviam, què som? 30 pares i el que volem que els nens juguin? Va, fem-ho. Des de l'escola, i sense competició, sinó amb una qüestió més, diguem, de passar-s'ho bé, d'aprendre aquell esport i de comprovar si a un li agrada o no li agrada, no? No de forçar la màquina. Exacte. De dir o pels amics o per la família, doncs tu fas aquest esport. Allà al Consell Esportiu ara tenim les dues Cristines, que jo sé que s'hi trenquen el cap i fan reunions i demanen, però elles també haurien de menester més ajut, tenir... Clar, és que avui dia no hi ha cèntims enlloc i sense cèntims és molt difícil de fer-ho, però també el que m'has demanat abans que t'ha ensenyat la crisi, que sense diners es poden fer moltes coses. Llavors jo no sé com, perquè elles fan el que poden i suposo que si ara l'associació de pares em diria en Pep, nosaltres ens reunim, i, com lligar tot això? No ho sé, però s'hauria de poder fer. Hem de professionalitzar una mica més, segurament... La gent que ho fa. No l'esport, sinó la gestió, podríem la gestió, dir. La gestió s'hauria de fer. La gestió. Ja tenim gent molt bona aquí, eh? Vull dir, jo veig que ara tant els selfies com quan es fa els selfies, com es fan d'altres proves aquí al Berguedà. Creus que el Berguedà ha millorat amb aquest aspecte? Sí. S'aprofita més els recursos. S'hauria d'acabar de fer més. Aquí també he d'estar en peus de plom, segons què dic, perquè, és clar, hi ha gent que han treballat sense cobrar tota la vida i que ara vingui una empresa a organitzar una cosa que ells ho han fet sempre sense cobrar. Diuen, escolta tu, jo també ho he fet sempre sense cobrar, però he de reconèixer que quan és una empresa i ho porta molt ben fet i fa que puguis fer aquell esport i que a sobre et surti un benefici, escolta, no tinguem gelos perquè guanyen uns diners ells si nosaltres no n'hi perdem i es fa la prova. És molt llarg d'explicar això, no tindríem temps, eh? Però hem d'anar per aquí. Som ja a la recta final d'aquesta conversa que duraria hores i hores amb el bon amic Pep Graus. Pep, què és el que t'agradaria fer i encara no has fet? M'acabes de dir moltes coses ara, però alguna d'aquelles que diguis, home, jo fa anys que m'agradaria fer això i espero algun dia poder-ho fer. No, el que a jo m'hauria agradat molt sempre fer i sé que no ho faré mai, sempre ho dic, a la vida hi hauria hagut dues coses que m'hauria agradat molt. Una és haver jugat a futbol al camp del Barça. Ja hi he sortit al camp del Barça, te'n recordes? Vaig anar a fer ràdio en directe. Sí, però haver sortit jugador del Barça un dia sobre el camp, ha de ser una experiència amb tota la gent. No, i l'altra cosa que m'hauria agradat fer molt, que tu la fas, jo m'hauria agradat, i jo no ho he dit mai gaire a ningú, més n'hi ha un que ho sap que se n'enriurà quan ho senti, jo m'hauria agradat cantar. Ah, molt bé. El que fas tu, sortir davant de la gent. Jo ho provo, no ho he aconseguit mai encara, però... Algú dia ho vaig dir amb algú i em deia, hosti, Pep, però què dius? Dic, no, ja ho sé, jo no... no sé, també, per què? Perquè jo quan sento el Xavi Sabat amb aquella veu i tot allò, doncs penses, no ha de menester ningú, s'ho fa ell, i coi, tu i la gent, doncs davant de la gent queda... Ell tot sol té una satisfacció. I jo faria, no ho sé, faria moltes més coses poder fer-me, però no aquestes dues... per provar-ho, Pep? No, cantar Déu nos en guard, no? Jo, i tant que estar, jo ho vaig provar algun cop. Pensa que quan anàvem a cantar em deien, ara, sisplau, aquests d'aquí que no volen dir que no afineu, boca closa. Doncs precisament, parlant de cantar, parlant de música, ara estem escoltant de fons una cançó que ha triat el Pep Graus. Per què aquesta cançó, Pep? Per cert, digue'ns quina és. Sí, és el... suposo que és el Hey Jude dels Beatles, cal. És. Perquè els Beatles m'han marcat. Ja saps tu que nosaltres discutíem qui era dels Beatles, qui era dels Rolling Stones. Jo reconec que era dels Beatles i amb aquesta cançó, doncs, bueno, tinc molts records. Entre altres, m'hi vaig casar, va ser la primera vegada que vam posar aquesta música en una eclésia l'any 76, tu imagina't, com mossèn Rossinyol, pobre home, va dir, escolta, mentre no sigui ballable... Hem posat aquesta com podria haver sigut una altra. Jo penso que els Beatles a mi marquen una època i som d'aquests, què hi farem? Doncs, com bé diu Pep Grau, som d'aquests i esperem que ell continuï sent aquest, continuï sent el Pep, durant molts anys, com sempre, lluitant, treballant i aconseguint quelcom per la comarca, per l'esport i per moltes més vessants. Pep, ha estat com sempre un plaer tenir-te aquí. Gràcies per venir a la conversa i suposo que no passarà gaire temps que ens tornarem a trobar per parlar de més qüestions aquí.
suposo, si acaben bé tot això dels zombis, que ja sé que va bé i en venen més, haurem de tornar a parlar d'això. Sí, perquè aviat també heu estat contents aquests dies, no? Amb això sí, dels perquè també no en vam parlar, però allà es van estrenar a la Fura dels Baus, ja ho saps. Ah, caram. Feia els anys que es havia estrenat a la Fura dels Baus, hem estrenat lo dels zombis. S'ha de fer alguna cosa, bona o dolenta, perquè la gent en parli. Molt bé, doncs de ben segur seran bones. Segur que sí, Pep, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. I a vostès, com sempre, els esperem d'aquí uns dies, la setmana vinent, a la Conversa, Televisió Comarcal del Berguedà. Gràcies per la seva atenció. Bona setmana. Adéu-siau.